Creus que sempre hi ha hagut recreatius al poble? Penses que sempre s'ha passejat en cotxe? Creus que tota la vida s'han menjat gorrinaes? T'imagines una vesprada de dissabte sense tele? Trobes que els xiquets sempre han matat marcianets? Ni pensar-ho. Anem a imaginar-nos per uns moments que vivim en l'olleria de temps passats. Et convidem a conèixer el teu poble en un altre temps, a visitar el centre històric de la vila, els carrers del Batlle, del Salvador, del Trinquet, de l'església i la plaça de la vila. T'atreveixes? Situem-nos. En època medieval, els límits de l'olleria eren més reduïts que en l'actualitat. Les parets de les cases que donaven als afores delimitaven la població i servien de murs defensius. En algunes ocasions, aquests murs es fortificaven i devien ser pareguts a aquesta paret de l'hort de les monges tancades. Segons els estudis, els límits eren el carrer Sant Francesc, el de Sant Josep, la plaça del Convent, el carrer de Sant Ferran, el barranc de la Riba, el carrer de la Mare de Déu dels Dolors, prop del carrer del Trinquet i el Ravalet. Però no penseu que per entrar a eixir del poble s'havia de botar els murs, no? Hi havia unes portes que servien de pas. Tot i que no es coneix amb exactitud quines i quantes portes tenia l'olleria, sí que en podem deduir almenys l'existència de 4. La del Camí de Caputxins, la del final del carrer de Sant Roc, la de Loreto i la del Ravalet. Encara que ja no en queda cap, aquesta porta de l'Aljorf en Albaida ens pot donar una idea de com eren. Després de molt de buscar, hem aconseguit la clau de la porta del Camí de Caputxins. L'obrirem i vos portarem a pegar una volteta per la part vella del poble en un vehicle d'època. Estem en el carrer Batlle. El Batlle era, en l'època medieval, un càrrec de representació del rei en la població. A l'olleria hi va haver Batlle a partir del segle XVI. La importància d'aquest carrer, que podríem qualificar de carrer major, ens la donen les cases, grans, i el fet que totes les celebracions civils i religioses passen per ací, com ara les festes de moros i cristians o les processons. El carrer del Batlle uneix la plaça del Convent per una de les entrades al poble amb la plaça de la Vila, on s'acaba tan bon punt arribem a l'Ajuntament o Casa de la Vila. Abans de ser remodelat, a la planta baixa de l'Ajuntament hi havia una pescateria i al local dels municipals estava la presó. Aquesta plaça ha sigut, fins no fa massa anys, el centre de la vida de l'olleria. A l'altre extrem de la plaça comença el carrer del Salvador, més estret que no el del Batlle, també molt antic, i ocupat en part per les espaldes de l'església, on treballa el senyor rector. A la part esquerra d'aquest carrer es troba el carrer de la Cendra, on hi ha el dipòsit que era un antic magatzem de gra, després del Cine Cervantes i més tard Casa de la Cultura. Pel carrer del Salvador discorria una conducció subterrània que duia l'aigua des de Caputxins a la casa de Don Teodoro, al solar de la qual desemboquem directament. Al carrer del Trinquet trobem l'escalinata i porta dels Grisons i enfrontem l'antiga botiga de Capicones, que venia a ser una espècie de mercadona de l'època. Així hi havia també una de les portes de la població. Quan girem, entrem en el carrer de l'església, amb el sòlid campanar i la portalada principal d'aquest edifici. És un carrer de cases de principis de segle, de llauradors rics, espècie local en vies d'extinció, amb la importància que dona un carrer que uneix l'església amb la plaça Major. Com hem dit, la plaça de la Vila concentrava la vida municipal de la població. Així se situaven els carrers del Tio Figa i del Terrero,
amb tebeos i llepolies, com un caguaita amb rodes. Al cantó del carrer de Sant Vicent estava la tenda de Montpó, la tenda d'ultramarins més gran i ben abastida del poble. En la mateixa casa hi va haver els primers recreatius, encara que sense marcianets. Avui està enderrocada i es construeix un nou edifici. Al costat estava el bar Nicasio. Pels anys 30 hi van instal·lar un assortidor de gasolina. A la plaça es feia el mercat i la fira, i també la majoria dels actes de les festes, com ambaixades i balls. La gent venia a passejar i a fer la xapa. Era el centre de reunió. Encara ara es fa la corda el dissabte de Glòria. A la porta de la casa de la vila es reunien els homes perquè es llogaren en els treballs del camp. Totes les cases tenen amo. Aquests propietaris han donat sovint el nom i la importància a la casa. És com un malnom que les identifica ràpidament. El cantó Redó, que era on començava el poble, fa molts anys va ser un cal polero. La casa Bacora, la casa del Fideuero, en realitat és la porta de darrere, ja que la porta principal està en el racó del carrer de Sant Agustí. La casa Satanàs, la casa del Puerto, la casa del Machero, al final del carrer del Salvador, amb la porta principal al carrer del Trinquet. La casa del sacristà, on diuen que hi ha un tresor amagat. La casa Rosquilla, recentment restaurada. La casa del Poll. La casa del Mut, que fa cantó amb el carreró de Laura o de l'Hospital. La casa Sarpa, on hi va haver un casino i la hermandat sindical. La casa de Montpó i el bar Nicasio, ja derruïts. La casa de la Vila. En aquest itinerari no trobem cap tipus de casa modesta, primitiva i d'una sola planta baixa, d'amplària inferior a 4 metres, perquè passegem per una de les zones de residència de la gent adinerada de temps passats, propietaris agrícoles, rics comerciants, professions liberals, hostalers, etc. En aquesta zona, l'amplària més freqüent de les façanes és de 8 metres, però les més importants són amplíssimes. Els buits d'entrada, que originàriament es resolien amb un arc de mig punt o quadrat en pedra picada, els han substituït progressivament per llindes de fusta. Les teulades són de bigues de fusta i sobre elles es col·loca l'encanyissat, damunt del qual, amb el gepso sense, es posen les teules àrabs. Pel perill que l'aigua de pluja suposa per als murs, les bigues de la teulada volen cap a fora formant el ràfec.
Com podem observar, el ràfec també pot formar-se amb les teules o rajoles de remat de la paret, amb efectes estètics i combinacions rebuscades. Pel que fa a les altures de les cases, trobem que una gran majoria disposa d'una planta soterrani anomenada cova, que s'assoma al carrer per ventilar-se a través d'uns respiralls o finestres, a nivells de la vorera o al buit que formen les grans reixes al costat de la porta principal. La planta baixa està presidida per la porta d'entrada, formada per dues grans fulles de fusta que s'obrin pel mig. Les persones entren per un petit portó d'una de les fulles. Per donar accés als carros i cavalleries es construïen als portals de pedra uns buits i protectors laterals. Les portes poden arribar fins i tot a ser un símbol del gust i poder econòmic dels propietaris. La fusta, ricament llaurada, els ferratges, anelles i tocadors en diferents tamanys, metalls i formes. Les plantes baixes han sofert als darrers anys diverses transformacions per tal d'adaptar-se amb més o menys fortuna a nous locals comercials oberts al públic. En allò referent als balcons, en trobem uns pocs exemplars magnífics del segle XVIII en ferro forjat, d'ampla volada, subjectats amb tornapuntes semblants al de la Casa de la Vila. Com que l'ús dels balcons es generalitza durant el segle XIX, la gran majoria són d'eixe segle i de l'actual. Alguns balcons antics tenen davall del paviment taulells de ceràmica pintada a mà. Encara trobem al nostre poble algunes cases fortificades amb reixes als balcons i finestres. També hi ha algun mirador de fusta cristallat. En la part superior de les cases es troba la cambra o dalt de més amunt. La cambra s'utilitzava com a magatzem, assecador de productes agrícoles o criador de cucs de seda. Les cambres també tanquen els seus buits amb fusteria i balcons. La decoració de les façanes en general és senzilla, amb algunes motllures, medallons o sanefers de guix, detalls decoratius que trobem en alguns casos concrets. Sense oblidar que a l'Olleria és destacable la presència de quadres ceràmics amb motius religiosos a quasi bé tots els carrers del nucli antic. La majoria són d'aquest segle, ja que els antics dels segles XVII i XVIII es llevaren del carrer durant la Guerra Civil i s'han conservat a l'interior de les cases. Els nostres colors són clars, ocres, grisos, verds suaus, amb les finestres emmarcades de blanc. O simplement emblanquinades amb la bona calç que tot ho tapa. Podem destacar algunes cantonades de pedra. La nostra població sempre ha tingut molta gent vinculada a la institució eclesiàstica. Monges, frares, rectors,
sacristans. Potser per això els de l'Olleria ens diuen beguins i fills de frare. Els seus edificis solen ser importants. Ací trobem el convent de Caputxins, construït sobre l'antiga ermita dels Sants de la Pedra, l'antic convent de Dominics, ara església de la Mare de Déu de Loreto, construït sobre l'ermita d'aquesta verge. Conta la llegenda que la imatge de la Mare de Déu la van trobar soterrada ací quan un bou que llaurava s'agenollava sempre que passava per aquest lloc. L'església parroquial, el convent de monges agustines construït sobre l'antiga ermita de Santa Anna, i més recent és l'Hospital de Sant Joan, servit per monges. A més, hi ha les ermites de Sant Cristòfol, Sant Joan, antiga església del poblat del 25, l'Aurora, el Cristo, Sant Roc, ara desapareguda. També era costum que moltes heretats disposaren d'una capella. Dins del nostre recorregut tenim l'edifici més important, l'església parroquial. L'església està dedicada a Santa Maria Magdalena. Es tracta d'un edifici medieval que ha patit diverses transformacions i reformes. De la primera època, a començaments del segle XIV, queda a la vista la porta lateral dels grisons i un finestral. L'any 1522, durant la Guerra de la Germania, els agermanats es refugiaren i es feren forts en l'interior de l'església. El virrei va assetjar l'edifici i l'incendiar. La destrucció del temple degué d'afectar especialment la coberta de la nau central i els altars. La reconstrucció es va plantejar amb la idea d'ampliar-lo i millorar-lo. La volta central i la del presbiteri es van fer encara gòtiques. Es construí una capella més a cada costat dels peus de l'edifici, la torre campanar i una nova portada, l'actual, d'estil renaixentista, amb un baix relleu de la Magdalena reclinada. Aquestes obres es van enriquir amb nous altars, especialment l'altar major, i la construcció d'un orgue, destruït en la Guerra Civil. Més tard s'hi va afegir la capella de la Comunió, junt a la porta dels Grisons. Allí es pot veure encara l'antiga i molt venerada imatge de l'Axiomo. Possiblement la construcció d'aquesta nova capella va comportar la supressió d'una segona escalinata que tindria aquesta porta. També s'hi va construir una cripta adherida a l'absis, per tal de soterrar els sacerdots de la parròquia. Totes les capelles laterals tenien la seva cripta i el mateix devia passar en el subsòl de la nau central. Hem vist com han sigut les coses en altres temps. En l'actualitat tot és molt diferent.
És clar que les noves construccions s'han de fer d'acord als usos actuals i amb les comoditats que la tècnica permet. Ara cal fer cotxeres i no entrades de carro i portals de pedra. Tampoc no cal tant d'espai a les cases, ja que les famílies són més reduïdes i no és necessari que la casa faça també de magatzem i quadra. Però això no significa que ens hàgim de desfer de les antigues edificacions. En tant que siga possible, és preferible d'adaptar-les a les necessitats i conforts actuals per tal d'evitar perdre els signes físics i visibles del nostre passat. Recordem que el temps no només fa velles les coses, sinó que també els afig valor.